Què tal? Bona nit. Benvinguts a Canal Terrassa. Com cada primera setmana de mes, tenim el debat obert amb la presència dels diferents representants dels grups polítics municipals de l'Ajuntament de Terrassa. Un debat obert que acostuma a tractar temes tractats en el ple, en la darrera sessió plenària que va tenir lloc la setmana passada, el dijous de la setmana passada. Abans de presentar els nostres convidats, recordem que el ple de maig va aprovar una sèrie de mesures per combatre l'atur de llarga durada. Consisteixen en fomentar en aquestes persones la inscripció als serveis d'ocupació de la Generalitat i també de l'Ajuntament de Terrassa i garantir que reben tota la informació i orientació necessària. També fa referència a un pacte entre els desocupats i el Servei Municipal d'Ocupació, detallant les mesures actives i les obligacions que han de tenir, com la d'acceptar ofertes de treball adequades. La proposta de Ciutadans va rebre el suport del Partit Popular i de l'equip de govern. Ara en parlarem tot seguit d'aquesta qüestió. Abans, però, fem ja la presentació dels nostres convidats en aquest debat obert d'avui, saludant ja a la meva dreta, en primer lloc, el representant del PSC, Alfredo Vega. Què tal? Bona nit. Bona nit a tothom. Alfredo Vega, el nostre representant del Partit dels Socialistes de Catalunya. També saludem el representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, Isaac Albert. Què tal? Bona nit. Bona nit. També a la meva dreta tenim Javier González. Què tal? Bona nit. Hola, què tal? El portaveu de Ciutadans. I Àlex Rodríguez, el portaveu del Partit Popular de Catalunya a l'Ajuntament de Terrassa. Bona nit. Bona nit. I a la meva esquerra també hem de saludar el Xavi Martínez. Bona nit. Bona nit. És el representant de Terrassa en Comú, de TEC. També Miquel Samper, de Convergència Democràtica. Bona nit. Què tal? Bona nit. Com estàs? I la Maria Sirvent, la portaveu de la CUP. Bona nit, Maria. Bona nit. Doncs bé, entrem ja en matèria, en aquest debat obert. Aquest diumenge una manifestació en la que hi van participar més de 60 entitats socials, culturals, veïnals i sindicals, així com nombrosos partits polítics, va recórrer el centre de Barcelona per protestar contra la suspensió per part del Tribunal Constitucional d'aspectes essencials de lleis de caràcter marcadament social. Donat que el ple de l'Ajuntament aquests darrers mesos també ha abordat sovint qüestions de caire social, avui volem abordar el debat sobre les conseqüències pràctiques de la crisi i la manera de mitigar-la. Sense anar més lluny, dijous passat el ple va aprovar mesures en favor dels aturats de llarga durada. Va ser arran d'una proposta de Ciutadans. Aquí podem veure imatges d'aquesta manifestació de diumenge passat a Barcelona. Senyor Javier González, ens pot recordar, ens pot fer 5 cèntims d'aquesta proposta que la seva formació Ciutadans va presentar en el ple? Sí, encantat. Como muchas de nuestras propuestas, se trataba sobre todo de poner de manifiesto una preocupación que no es nuestra, que es una preocupación compartida por el resto por todas las fuerzas políticas en esta ciudad, pero se trataba fundamentalmente, y teniendo en cuenta todas las dificultades y las competencias que tiene un ayuntamiento también para poder regular y para poder incidir en la desocupación y concretamente en los mayores de los de 45 años, 45, hay un colectivo importante de 45 años, 50-55 años, que tiene muchísimos problemas a la hora de encontrar un nuevo trabajo. Por lo tanto, todos los esfuerzos que se hagan en ese sentido, en cuanto a información, más allá de un panfleto informativo que se puede encontrar en los servicios municipales de ocupación, todo lo que tenga que ver, como digo, en cuanto a la formación y a procurar que los propios parados sean capaces de elaborar o de compartir o de establecer un diálogo con la administración para establecer un itinerario formativo, pues yo creo que va, y no solamente lo creo yo, sino que las encuestas lo dicen, es decir, hay un porcentaje de parados mucho mayor en personas que tienen menos formación que aquellas que han podido acceder a una formación que pueda completar su currículum. Por lo tanto, fue una propuesta en positivo, una propuesta apoyada por la mayoría de fuerzas del consistorio. Nos llama la atención que fuéramos duramente criticados, y yo pienso que injustamente criticados por Esquerra Republicana y por Terrassa en Comú, cuando es una propuesta que, más allá de la cuestión concreta de la falta de financiación, porque sí que es cierto que la propuesta carece de una financiación concreta real para poder desarrollarla, pero nosotros pensamos que el mensaje que lanzamos desde el pleno del Ayuntamiento es muy positivo, en la línea de que seguimos pensando que determinados colectivos merecen una atención especial y desde el Ayuntamiento hacemos todo lo posible por intentar paliar esa situación. Molt bé, senyor Javier González. Ara podem entrar en una roda d'opinions al respecte.
com s'han d'afrontar les emergències socials més punyents? Han de tenir prioritat els aspectes jurídics o els aspectes més aviat pràctics? Alfredo Vega. Bé, aquesta és la pregunta. Jo crec que quan estem parlant d'una necessitat bàsica, la primera qüestió és donar una resposta immediata, perquè si és bàsica és precisament perquè això vol dir que no pot esperar. Tot i això, doncs jo el que diria que una resposta immediata no vol dir una resposta precipitada i no planificada. Jo penso que, i en això penso que també ho compartim totes les forces polítiques, i és un dels problemes que tenim, és la dificultat de que moltes persones que entren en aquest cicle doncs de tenir necessitat de trobar després una sortida. I de fet, doncs es produeix també un atur, unes necessitats de llarga durada que tenen molta dificultat per sortir. I aquí, evidentment, per mi és prioritari, i anant a la major, evidentment, aquesta resposta que es dona des de la proximitat, des de l'Ajuntament, però jo penso que el més important és un marc jurídic i legal que moltes vegades, i com ho hem patit en aquesta crisi, doncs el que fa és dificultar tot això, i encara diria més, el que fa és reproduir tot això i incrementar-ho, perquè ara mateix estem vivint una situació doncs de creixement econòmic, però al mateix temps veiem que tota aquesta demanda social de necessitats bàsiques està creixent també, no s'atura. I això per què és? Pues perquè jo penso que hi ha una desregularització de tot el tema laboral, que la gent ha perdut molts drets en aquest camp, i ara tenim un element que abans de la crisi no es donava, i és que tenim gent pobre i que necessita per arribar a fin de mes doncs tenir o demanar ajuts, perquè tot i que treballa una jornada de 8 hores, el sou no li dona per, d'alguna manera, tenir aquestes necessitats bàsiques cobertes. Per tant, aquest és un element que per mi és molt important i que és, d'alguna manera, la gran pregunta, perquè si no construïm una societat justa i equitativa des de dalt, després, difícilment, tot es podrà solucionar en ajuts. I aquí hem viscut aquesta situació, l'estem vivint, i també hem viscut un retrocés en tots aquests temes que jo penso que eren un element d'equitat i de mobilitat social, com l'educació, la sanitat, tot això. Per tant, tota aquesta crisi ens deixa una situació de partida molt pitjor que la que van entrar, i que sense dubte dona la impressió, si no es resol a nivell polític, i jo diria no des de la capacitat jurídica dels municipis, sinó de l'Estat, dona la impressió en que aquesta crisi ha vingut per quedar-se, perquè ja ho estem veient, i crec que hi ha informes de Càritas, del síndic, de tothom, que diu que hi ha un percentatge molt important de persones que, tot i tenir aquest treball, han d'anar també a aquestes demandes socials. Els ajuntaments, home, jo penso que la crisi s'ha suportat sobretot des dels ajuntaments. De fet, l'Ajuntament de Terrassa, que té un 17% de la població en 2015, si no estic equivocat, i ha multiplicat per dos la seva aportació a tot el tema social, però evidentment és insuficient. És insuficient perquè, com dic, ara ens trobem no només totes aquestes persones que no tenen treball i que a més han anat perdent tota una sèrie de drets socials que van tenien, sinó tot un sector de gent que, tot incorporar-se al mercat laboral, no té capacitat de, d'alguna manera, donar respostes a lo que és, i ho estem veient, i la ILP, que suposo que també de la que parlarem, anava en aquesta línia. No és només el dret a l'habitatge, és que hi ha famílies que l'habitatge, si no tens aigua, si no tens llum, si no tens una mica de calefacció, són unes condicions que jo penso que no responen a la dignitat de que tots esperen de la vida. Per tant, jo aniria per aquí, i crec que aquest és el veritable debat, perquè els ajuntaments podem abocar molts esforços, però si no hi ha des de dalt un concepte diferent, sempre seran insuficients. Molt bé, gràcies, senyor Alfredo Vega, per la seva valoració, per la seva opinió. Li toca el torn ara al senyor Isaac Albert, Esquerra Republicana Més. Bé, aquest és... Jo crec que aquest és un debat, com tots, i com molts, certament complex, perquè a vegades parlem, i ara el senyor Vega ho feia, parlem de les causes que provoquen l'exclusió social, que provoquen la pobresa, i ho fem com si
com si fos una causa natural, com aquell que arriba un tsunami, que s'ho emporta tot per davant, i llavors les administracions el que han de fer és posar recursos per tornar a reconstruir el que el tsunami se n'ha endut. No? Les causes que provoquen l'exclusió social i que provoquen la pobresa són clarament... es poden trobar i es poden dibuixar i es poden acabar de dissenyar per poder trobar les solucions que les han aportat. Jo crec que des de la política ens toca fer això. Ens toca gestionar el dia a dia, i això sí que és cert que des de l'Ajuntament, des de l'administració municipal és complexa, perquè això genera una càrrega i una pressió de la ciutadania i econòmica important, però també hem de ser capaços de prendre decisions que transformin els motius que provoca aquesta exclusió i aquesta pobresa. Intentaré no allargar-me, com que suposo que hi haurà molt debat, ho podem treure, no? Però el que sí que és molt evident és que en els darrers anys hi han dos motius clars que provoquen la pobresa i l'exclusió social. Una té a veure molt amb temes socials, la pèrdua del treball, el fet de que es perdi la feina, la demografia, la natalitat, etcètera, etcètera, i hi ha unes altres causes que són les legislatives. La reforma laboral, l'aprimament de l'estat del benestar, tot això són motius objectius que també provoquen pobresa i provoquen que l'exclusió social sigui evident i que la societat es parteixi per la meitat. Des de la política hem de ser capaços de donar resposta aquí, més enllà de les bones voluntats que tots els partits polítics, amb més o menys gràcia, tenim. L'obligació nostra és donar resposta al dia a dia, com puguem. Des del món municipal moltes vegades ho fem com puguem, però també hem de ser capaços de transformar la realitat que tenim, que és el que acaba provocant aquesta pobresa i aquesta exclusió social. Aquesta diferenciació que fem, que he fet ara, segurament és excessivament simplista, però ajuda a poder prendre les decisions oportunes per treballar. Perquè quan un pren decisions polítiques per donar solucions a l'exclusió social, ho ha de fer des de molts àmbits. O sigui, no tot s'acaba posant recursos sobre la taula. La pobresa només té impacte o només valora la situació econòmica, però hi ha molta exclusió social que no va vinculada a la situació econòmica. Llavors, aquí és, per això deia que era complex, perquè és molt ampli i és molt transversal. Parlar d'inclusió social, a mi m'agrada parlar d'inclusió social, no m'agrada parlar de pobresa, vol dir que les polítiques que hem de dur a terme també des dels ajuntaments han de venir des de diferents àmbits, des de molts àmbits, des de promoció econòmica, des de salut, des d'habitatge, des d'esport, des de cultura, perquè tots aquests punts acaben de donar resposta a les variables que fan que una persona pugui estar en un moment donat en exclusió social. I aquí és on hi ha la complexitat, i aquí és on hi ha el canvi de rumb amb les polítiques públiques locals en l'àmbit de la pobresa o de l'exclusió social. Gràcies, Isaac Albert, per la seva opinió. Seguim amb aquesta roda de valoracions dels nostres representants polítics a l'Ajuntament de Terrassa. Li toca el torn a l'Àlex Rodríguez, del Partit Popular. Bé, de moment estic relativament satisfet, perquè pensava que això seria un debat d'atac frontal, ja m'arribarà per aquella banda segurament, no? D'atac frontal, però comparteixo moltes coses de les que ha dit el senyor Isaac Albert des d'Esquerra Republicana, no? En comptes de parlar del concepte de pobresa com a tal, parlar del concepte d'exclusió social i la capacitat que tenim per lluitar en contra d'aquesta problemàtica, no? I deia vostè, senyor Novell, que si hem d'optar pels aspectes jurídics o els aspectes pràctics a l'hora de lluitar contra l'exclusió social, jo crec que són perfectament compatibles, no haurien de ser incompatibles. Cada administració, en aquest cas la local, per exemple, i des del Partit Popular de Terrassa, sempre hem destacat la tasca feta per l'Ajuntament en matèria social. Sempre han demanat inclús doncs, moltes partides pressupostàries que podien anar aspectes socials al nostre Ajuntament i que es destinen a altres conceptes, i aquí el Partit Popular doncs, sempre ho ha demanat i moltes vegades ha tingut el suport de partits també de l'oposició. Per tant, cada administració, des dels ajuntaments fins a l'administració autonòmica, l'administració estatal, amb les seves competències i amb els seus recursos, hem de fer tot el possible per lluitar contra aquesta exclusió social i des de diferents fronts, que aquesta és la qüestió clau. Nosaltres, per exemple, des del Partit Popular sempre ho hem dit i continuarem dient, la millor política social és la creació de llocs de treball. Avui hem tingut nosaltres considerem una relativa bona dada, ha sortit les dades d'índex d'atur, s'han creat 144.000 llocs de treball al mes de maig, han hagut més de 200.000
afiliacions noves a la Seguretat Social. Entenem que ha pujat també, a més, amb més d'un 17% les contractacions indefinides, i entenem que això, per si mateix, és una bona notícia. Estem satisfets? No. I no ho estarem fins que no assolim una taxa d'atur doncs, que sigui raonable i una qualitat, a més, en els llocs de treball doncs, que sigui raonable també. Però la dada d'avui, en principi, és relativament bona. Però insisteixo, des del Partit Popular no estem satisfets amb aquesta dada únicament, sinó que continuarem treballant precisament per això, per la creació de llocs de treball, que potser ens equivoquem amb les nostres mesures, però que considerem i sempre hem considerat des del Partit Popular que la mesura social més important, prioritària, és la creació de llocs de treball. Molt bé, gràcies, senyor Rodríguez, per la seva opinió. Ara canviem de la meva dreta, passem a la meva esquerra. Senyor Xavier Martínez, Terrassa en Comú, té coses a dir. Bueno, jo crec que la discussió és una discussió, com s'ha dit, bastant complexa i crec que a vegades caiem en anàlisis bastant simplistes. A mi també m'agradaria aterrar, perquè crec que durant tot aquest any que portem de plens i de legislatura a l'Ajuntament de Terrassa, hi ha hagut i hem discutit molt sobre el tema de l'emergència social, de la necessitat de fer plans de xoc per la situació greu que estàvem vivint, no només a Terrassa, la vivim a moltes més ciutats, però a Terrassa, per les dades que tenim, que comentava, no? Pues informes que van sortint de Càritas, informacions que demanem des de l'oposició a les comissions informatives de drets socials, de situació pues, dels lots d'aliments que s'estan donant a la ciutat, les ajudes d'emergència social que s'estan donant, la situació d'habitatges ocupats quan les persones no tenen on anar a viure. Tota aquesta situació ens dona una anàlisi important. Jo també vull celebrar que es comenci a acceptar que estem en una situació d'emergència social, no? Perquè hi ha grups polítics, Ciutadans en concret, que sempre ha negat, que fins i tot en alguns moments ha dit que no descriviria la situació que estem vivint com una situació d'emergència social. Nosaltres des del minut zero hem dit que sí. De fet, el programa electoral de Terrassa en Comú, el bloc 1, es diu tal qual, mesures per aturar l'emergència social a la nostra ciutat. I llavors creiem que tot i que els esforços que s'han pogut fer, creiem que la situació ha canviat tant en els últims anys i és tan complexa que seguint aplicant les mateixes mesures com si estiguéssim fa 10 anys, no aconseguirem diguéssim abordar la situació. Creiem que s'han de prendre mesures encara molt més valentes de les que s'estan prenent. I de fet nosaltres hem posat algunes a sobre la taula i les hem posat amb la intenció de poder aportar des d'una oposició constructiva a intentar implementar noves mesures de lluita contra aquesta situació d'emergència, contra les situacions de pobresa que estem vivint a la nostra ciutat. No? Hem presentat per exemple, l'ampliació i el cobrir el 100% de les beques menjador que no es cobreixen, no? I que l'Ajuntament fes una aportació per garantir una alimentació de tots els infants a la nostra ciutat. Hem presentat la possibilitat de nous mecanismes dins de lo que seria la protecció social, com podria ser una renda social municipal, i en principi van ser tan poc agosarats que només van presentar la proposta per fer un estudi per veure si seria possible aplicar aquesta mesura i que al mateix temps ens ajudés a guanyar i a protegir molt més els ciutadans que estan patint aquesta situació, i tant l'equip de govern com Ciutadans van votar en contra, ni tan sols es va poder tirar endavant aquest estudi. Hem presentat diferents propostes que creiem que per la situació, tot i que en part podem compartir que hi ha d'altres administracions superiors als ajuntaments que tenen competències i que haurien de prendre també mesures, creiem que en matèria de serveis socials a Catalunya els ajuntaments tenen competències exclusives i hem de ser molt més valents del que estem fent fins ara. I en quant al tema de la proposta que va plantejar Ciutadans i algunes coses que han sortit, jo és que crec que hi ha una part molt important que s'obvia, no? Tant PP com Ciutadans, quan parlen del tema de pobresa, d'exclusió, dels problemes d'atur, sembla que això és un fenomen natural, no? Ho ha dit l'Isaac, sembla que no hi ha culpables, que no hi ha polítiques, no? Són decisions polítiques les que acaben provocant aquestes situacions. No val
dir que estem preocupats per crear més llocs de treball sense fer un anàlisi, que estem en una situació no de crisi, sinó de canvi de cicle. No tornarem, seguir insistint a la gent de que tornarem a la situació de fa 5 anys o 10 anys perquè és una petita crisi i això passarà, és enganyar la ciutadania. Estem en una situació on les formes de fer política i on el nou escenari que se'ns presenta no tindrà res a veure amb el que hem viscut els anys anteriors, i per això hem d'innovar i hem de pensar com sortim i com, diguéssim, afrontem aquesta nova situació. Però no serveix dir que la política social passa per crear més llocs de treball, perquè la realitat ens demostra que això no serveix, que la gent segueix patint i que els llocs de treball que es creen són els que es creen, però hi ha una part molt important de la població que queda exclosa del mercat laboral, i amb aquesta gent hem de garantir uns mínims de subsistència de forma urgent. Molt bé, gràcies, senyor Martínez, per la seva opinió. Com s'han d'afrontar les emergències socials més punyents? És el tema que estem ara tractant amb aquest debat obert. Li toca el torn ara al senyor Miquel Samper, que per cert és el responsable de promoció econòmica de la nostra ciutat. Què podem fer de tot plegat? Bueno, moltes coses, però a mi m'agradaria resituar, perquè penso que hem anat evolucionant amb el que era el plantejament inicial del problema. M'ha agradat un parell de reflexions que s'han fet per part dels meus companys respecte a la capacitat que han de tenir els polítics, tant a nivell local com autonòmic com estatal, doncs, de generar una transformació de la societat. I a mi m'agradaria, doncs, perquè parlem d'atur, parlem de moltes coses, però m'agradaria també recordar, doncs, que justament van haver-hi lleis, parlava l'Isaac capacitat de modificar o transformar la realitat a través d'instruments legislatius, com van ser, per exemple, el d'aquest Boyer, que en el seu moment, doncs, va totalment canviar el paradigma del que era el lloguer per la propietat, i s'ha demostrat en posterioritat que això va ser un error. I ja el colofón va ser, doncs, quan, per exemple, el senyor Aznar, doncs, va liberalitzar el sòl, i això encara va incrementar molt més, doncs, que la gent optés per la propietat privada, i les conseqüències les vam conèixer a partir de l'any 2007, amb l'estallida de la bombolla immobiliària. No? Penso que ara hem de fer tot el contrari, és a dir, trobar instruments legals que compensin aquells errors que la història ha acreditat, doncs, que no van ser positius. No? En aquest context, la llei 24/2015 tenia instruments que transformaven la realitat de forma molt positiva, doncs, per a la gent que ho està passant realment malament. I de forma especial, un dels preceptes, i segurament d'això el Xavi en podrà parlar més que nosaltres, doncs, que s'han suspès per part del Tribunal Constitucional, eren aquells, doncs, que venien a obligar els grans tenidors o els bancs a oferir, abans de fer, doncs, els desallotjaments de les vivendes, doncs, un lloguer social. No? Això era una transformació que, a més, vull recordar que en el Parlament de Catalunya va ser aprovada per unanimitat, és a dir, aquesta llei és aprovada per unanimitat, llevat d'aquests dos articles que el PP es va abstenir. Per tant, la llei va ser aprovada per total unanimitat, llevat de dos articles que van tenir l'abstenció del Partit Popular. Malgrat això, aquesta llei ens arriba al Tribunal Constitucional i, per els mecanismes que estipula la llei orgànica del Tribunal Constitucional, doncs la suspensió és immediata, i això no s'hi pot fer res. Això és una cosa que està a la llei orgànica del Tribunal Constitucional. I en aquest context m'agradaria dir una cosa, que ho hem dit en altres contextes que hem parlat aquí en aquest debat d'altres qüestions. Les lleis sempre s'han d'adaptar a allò que necessita la societat, i és obvi, ningú pot negar-ho, que la societat actual requeria d'aquests preceptes impugnats per la llei 24, o per el Tribunal Constitucional, de la llei 24/2015. Ara haurem de tirar marxa enrere i recuperar la llei 18/2007, perdó, que era una llei, de fet és la llei en la qual, doncs, l'Ajuntament de Terrassa, doncs, s'hi ha abocat molt per fer les sancions punitives als bancs, però que no estipulava de forma directa aquests preceptes que ara sí que ha impugnat el Tribunal Constitucional. No? I buscant mecanismes de forma ràpida, amb decrets... Home, no. Jo llenço una pregunta, i a la broma que abans feia el senyor Rodríguez, de que jo em pensava que seria un atac frontal contra el Tribunal Constitucional, i per tant ja s'estava erigint com a defensor del Tribunal Constitucional, jo llenço una pregunta, és aquesta llei d'emergència social feta per unanimitat, menys dos vots d'abstenció catalana, s'hagués impugnat per part del govern espanyol si hagués estat presentada pel Parlament de Galícia, per exemple? Ho deixo anar i així ja anem introduint el tema del Tribunal Constitucional. Ha de parlar Maria, però... Sí. Deixem que parli la Maria, que encara no l'hem pogut escoltar. Gràcies, senyor Samper. Maria Servent, al tu torn.
Sí, bueno, penso que és, certament és un tema complex i ampli, molt ampli, que es pot parlar des de diverses perspectives. En primer lloc, i en relació a les causes que han provocat la crisi multidimensional que estem patint actualment. L'altre dia al ple em va fer molta gràcia, no?, perquè el David, quan m'explicava la proposta, va dir: ostres, pobra gent, que els hem d'ajudar, perquè, clar, d'un dia per l'altre, de cop i volta, van veure com la seva empresa tancava, com que es quedaven sense treball, com si això vingués de, no sé, d'un esperit diví, que de cop i volta, d'un dia per l'altre, un es queda sense feina i es troba sense treball i sense recursos. Aleshores, quines són les causes de la crisi multidimensional que vivim? Són unes causes molt concretes i és optar per un sistema capitalista patriarcal. Aquest sistema, entre d'altres coses, el que procura és que uns pocs visquin molt bé a costa de la majoria, que uns pocs tinguin les regles del joc al seu favor, mentre la resta pateixen les conseqüències de les decisions polítiques i des dels poders, i que es prenen des dels poders econòmics. Aleshores, ells parlen de legislació i parlen de problemes socials i parlen de canviar la legislació. Penso que per canviar la legislació primer hauríem de transformar el sistema. És a dir, que si nosaltres volem que les lleis canviïn, hem de fer que aquestes lleis no responguin als interessos d'una petita minoria. Perquè sempre que sigui així ens trobarem amb el mateix que ha passat actualment. És a dir, l'única manera de blindar els drets fonamentals, per sobre inclús de sentències del Tribunal Constitucional, que actualment no deixen que aquests drets fonamentals es desenvolupin, l'única manera ha estat a través d'espais de debat comunitari i de pressió social des de la base, des del carrer. Si no, per què hagués arribat aquesta ILP al Parlament? No hagués arribat aquesta ILP al Parlament si no hi hagués hagut una organització des de la base, des de la població. I quan va arribar aquesta llei al Parlament i va ser aprovada, què va passar? Que les alertes d'aquesta minoria per la que estan fetes la regla del joc van saltar tots els semàfors vermells. I aleshores què van fer ells? Van dir: ostres, portem això al Tribunal Constitucional, que és un tribunal polític, en cap cas un tribunal imparcial, és un tribunal triat a dit per aquests mateixos polítics que fan les lleis per aquests quants pocs, i d'aquesta manera suspendrem els articles que li fan mal a aquests poders econòmics. Quins articles li fan mal a aquests poders econòmics? Doncs és molt fàcil, la cessió obligatòria d'un pis. A un banc li fa mal que li facin cedir un bé propi per tenir-lo abandonat. A un banc també li fa mal que l'obliguin a reallotjar una família durant 3 anys. A un fons voltor també li molesta molt que en una llei s'especifiqui que no pot enriquir-se de comprar els deutes de vivendes habituals de les persones. I quan això succeeix, quan es toquen els interessos d'aquesta minoria, s'activen totes les alarmes, tots els instruments de l'Estat que estan preparats única i exclusivament per respondre als interessos d'aquesta minoria. I fins que no canviem aquest sistema, fins que no l'intentem transformar des d'aquests espais de decisió comunitària i des del carrer, no podrem fer absolutament res per revertir aquesta situació. I entenc que és des d'aquí, des de l'organització, des de tornar el poder de decisió als municipis, des de poder decidir tots aquells aspectes de la vida que ens afecten. És a dir, ja la llum i el gas estan en mans de multinacionals. Ara estem batallant a l'Ajuntament amb un bé comú, que és l'aigua. Li deixarem en mans d'una multinacional, d'un holding empresarial, d'aquesta minoria que governa sobre la majoria, també, el servei públic de l'aigua? No el gestionarem nosaltres? Quan vulguem demanar-li un conveni, com demana l'ILP, a aquestes empreses subministradores, quan vulguem asseure'ns amb ells i dir-los que signin un conveni amb l'Ajuntament, com ho farem? Es tanquen de braços i són ells qui manen. Si nosaltres fóssim els que gestionéssim aquests béns comuns, això no passaria. Gràcies, Maria Sirvent. Hem començat aquest tema amb la intervenció del portaveu de Ciutadans, Javier González, arran de la proposta presentada en el ple. Vostè ha pogut escoltar les diferents opinions dels seus companys de diferents partits, de la resta de partits. Té alguna cosa a dir? Sí, i tant. Aviam. Els vol respondre, els vol replicar, no sé per al·lusions. No sé per on començar. La veritat és que, bueno, sí que és cert que és un debat complex, però alhora és senzill. Vull dir, no tan senzill com
como la María muchas veces nos hace las fotografías, ¿no? De que el empresario es un ogro, es un señor con un puro y un bigote y que nos quiere hacer la puñeta y nos quiere amargar la vida a los pobres trabajadores. Yo creo que esa simplificación la colocan a la CUP donde están, precisamente, con la capacidad de representación que tienen, y ya está. Siempre hay gente que hace este tipo de simplificaciones, donde las cosas son buenas y malas, blancas y negras, y ya está. Es un discurso sencillo, con mucha capacidad explicativa. Javier es el rey de las simplificaciones. Tiene muchísima capacidad explicativa, pero no resuelve nada en la realidad, porque, claro, querer ir en contra del mundo pues es muy complicado, ¿no? Y luego cuando sois tan pocos, ¿no?, en ese sentido. Pero bueno, huyendo de esa simplificación, admitiendo que hay una complejidad, pero a mí me gustaría hacer una pequeña reflexión sobre esta cuestión, y más a título personal que no desde un punto de vista político, en el sentido de que yo estoy convencido de que no hay nadie en esta ciudad ni en este país que esté en contra de ayudar a alguien a que ha perdido su vivienda para que no la pierda. Estoy absolutamente convencido que no hay nadie que esté en contra de eso. Estoy absolutamente convencido de que no hay nadie que esté en contra de que a alguien se le ayude para que pueda pagar la luz, para que pueda pagar el gas, para que pueda pagar el agua. Y como estoy absolutamente convencido de que esto es así a título personal, desde un punto de vista político, lo que me duele es que hablemos tanto de ello y hagamos tan poco. Es decir, porque esto es una bandera que, sobre todo a algunas fuerzas políticas, les va muy bien electoralmente blandirla constantemente, ¿no? Y le ponen la etiqueta de emergencia social, que, por cierto, el director de este programa pues la ha hecho suya también. Y estamos en contra. Nosotros estamos en contra de blandir esa bandera de que estamos en una situación de emergencia social. Hay una crisis social, hay una crisis económica que afecta a todas las capas, es transversal, menos a los ricos, nos afecta absolutamente a todos, como se ha podido demostrar. Porque todos los índices en estos últimos años que evalúan las desigualdades en este país, que nosotros pensamos que es realmente donde radica todo el problema, el percentil más alto ha aumentado rentas, y sin embargo las clases medias y las más humildes, desde el punto de vista de recursos económicos, han perdido renta. Y ahí hay un gran trabajo por hacer, efectivamente, ¿no? ¿Nosotros le llamamos emergencia social a esto? No, lo llamamos una crisis económica de calado, donde realmente se han puesto en evidencia una serie de deficiencias que ya tenía el sistema, pero que la crisis las ha acentuado. Porque, insisto en el argumento, yo creo que cualquier persona que haya vivido la posguerra, que ya no quedará, desgraciadamente, pues que evidentemente la ley de vida es la que es, ya no quedará nadie, pero la gente que ha vivido la posguerra, años 30, años 40, años 50, la gente que ha vivido las migraciones, que por ejemplo en Cataluña yo creo que somos ejemplo de esto, de acogida, pero también de penurias y de situaciones muy desagradables, y si no, pues que vaya alguien a darse una vuelta a la memoria histórica de lo que fueron las barracas en Barcelona, el Somorrostro, etc., ¿no? Si hablamos también en Tarrasa concretamente, en el año 62, lo que ocurrió con las riadas. Es decir, cuando hablamos de emergencia social estamos hablando de estas cosas. Yo creo que es un término tan serio que acudir a él de una manera gratuita y con un afán electoralista, yo creo que es peligroso y contraproducente para la política y para la sociedad en general. Por lo tanto, quería decirlo, es decir, una doble reflexión personal y política, en el sentido de que estoy convencido de que estamos absolutamente de acuerdo en el diagnóstico y estamos absolutamente de acuerdo en a quién hay que hacer llegar determinadas ayudas y determinadas complicidades de solidaridad. Entendemos desde un punto de vista político, y la gente, aplicando el sentido común, sabe y entiende que cada fuerza política priorizará los recursos en función de esta problemática, pero nosotros lo tenemos absolutamente claro. El diagnóstico seguramente lo compartimos, pero evidentemente nosotros el acento lo ponemos en la política industrial, la política económica, porque es la mejor manera de poder revertir riqueza a aquellas personas que más lo necesitan. El senyor Àlex Rodríguez ens demanava el pas fa un moment, volia respondre crec al senyor Samper. Sí, era una qüestió per al·lusions, no? Una important reflexió, no? El concepte emergència social i el concepte emergència en si mateix. I fa una reflexió. Llei 24-2015. L'emergència, senyor Samper, no va ser el 2015. L'emergència social, en tot cas, que està patint Catalunya, Terrassa, Espanya, ja fa anys que existeix. Per tant, utilitzar una llei de l'any 2015 com aquesta llei 24-2015 i dir que és una llei per lluitar contra l'emergència social, a mi em sona una mica malament, sona una mica estrany. És a dir, l'emergència o el concepte o les necessitats de la ciutadania no van néixer el 2015, els desnonaments no van venir el 2015,
els aturats i els acomiadaments i els ERES no van venir el 2015. I crec, i no m'agrada pensar d'aquesta forma, però crec que s'està utilitzant aquesta llei 24/2015 per dir, fixeu-vos que dolent que és l'Estat espanyol, el Partit Popular, el Govern Central, el Tribunal Constitucional, que nosaltres, els bons independentistes, volem fer una norma per salvar la gent que ho està passant molt malament a Catalunya i el govern espanyol és tan dolent que ens la impugna. A més, s'han impugnat articles des d'un punt de vista processals i des d'un punt de vista de concepte de propietat privada. La resta d'articles que, per exemple, parlen de subministrament i de en tot cas, pobresa energètica, no s'han tocat. Ho dic perquè això no s'explica. O quan s'explica, s'explica malament. Hi ha aquells articles que té la llei 24/2015 per poder lluitar contra la pobresa energètica o contra els subministraments que tothom necessita, no s'han tocat. Vale? No s'han tocat. Per tant, utilitzar el concepte... Utilitzar el concepte... Estan aquí tots que em volen contestar. Utilitzar el concepte emergència a l'any... Sí, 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 estic molt content. Estic molt content. Estic molt content perquè jo sempre respecto a tothom, però quan parlo jo normalment m'interrompen com està fent el senyor Isaac Albert. I hi ha una dada també que molta gent, i per exemple a la CUP, no li interessa dir, no? El gruix de pisos buits que tenim a Terrassa i a Catalunya són de propietaris particulars, no són dels bancs. I ho diem cada vegada que fes falta. I sé que la CUP té solucions molt senzilles per a aquest tema, no? S'ocupa... I ja està. I ja està. El Partit Popular no defensarà... Jo no mai... No tallo mai a ningú, de veritat. Jo sempre respecto el Dora Balaguer. Però per al·lusions jo vull contestar. Per al·lusions. Acabi, senyor Rodríguez. Llavors, aquesta solució, el Partit Popular no la compartirà mai, no? Llavors, anem per el que anem, no? Els bancs tenen pisos buits, sí, però el gruix de pisos buits que tenim a Terrassa i a Catalunya són de propietaris particulars, que òbviament podran fer amb el seu pis el que vulguin. Perquè per nosaltres la propietat privada és un dret força important. I aquests articles de la llei 24/2015 que tocaven precisament aquest concepte de la propietat privada són els que nosaltres vam votar abstenció al Parlament i hem portat al Constitucional perquè siguin recorreguts. La solució de la CUP ja la sabem, la solució de la resta de formacions polítiques moltes vegades ha sigut callar amb el que feia la CUP i els amics de la CUP, ara s'estan trobant el que s'estan trobant a la porta de casa seva i per tant nosaltres aquí a Partit Popular no hi serem. Ara escoltarem la rèplica de la Maria Sirvent, però és que abans ens havien demanat el... Sí. Isaac Albert, Esquerra Republicana. No, si encara ho agilitzem. Sí, ho dic per prioritzar la... Bé, no, el cas és que quan demanes la paraula ho dius, la demanes, llavors ja vas tard, no? Sí. Però clar, el Javi ha parlat diverses vegades d'ajudar, de solidaritzar-se, i aquí fem política. I aquí no estem per ajudar. Jo entenc que això, a vegades, fins i tot el ciutadà que està patint i em sent dir això, pot no entendre-ho. Però nosaltres el que estem aquí és per intentar canviar les coses perquè això no torni a passar. I això és la política. O sigui, si la política només és la de la gestió del dia a dia, escolta, no hi haurien gaires diferències. Això ho podria fer una gestoria, però la política va més enllà. O sigui, quan parlem de transformar coses és perquè experiències que hem tingut no tornin a passar, no tornin a produir. O sigui, jo, des de la política no estem per ajudar. Estem per canviar, per transformar, perquè les coses que han passat no tornin a passar. Jo crec que tots som conscients, i si no ho hauríem de ser, que els creixements presents i futurs que tindrem, que segur que els tindrem, se'ns faran visibles als nostres ulls en l'augment de les desigualtats. I això és un canvi. O sigui, aquí algú es pensa que tot això és cíclic, i ara hem passat una crisi, i ara tornem a créixer, i tot això, qui dia passa any empeny, no? I intentarem que els que es quedin enrere no acabin de caure, però no és així. Les coses avancen. I la partició de la societat en aquests moments ja és una gran evidència. I en els propers anys es farà encara molt més evident. La qual cosa, escolta, des de la política, des dels ajuntaments, des del govern de la ciutat, tenen la problemàtica de la gestió del dia a dia, complexa, sens dubte, però no poden oblidar que tenen la capacitat també de transformar el que pot passar el dia de demà. Perquè si no, aquesta partició serà evident, i la partició vol dir que hi haurà una part de la societat important, en el cas de Terrassa molt i molt important, que se'ns quedarà. I això, en el món... Vosaltres heu governat i governeu. En tindrem molts exemples. I no heu corregit res? Sí, sí que ho hem corregit. Ah, sí? Sí, sí. Els índexs no diuen això, no? No, sí que ho diuen. Ho diuen i ho hem fet. Ho diuen i ho hem fet. I el que no podem fer, i acabo de seguida, el que no podem fer és propostes
que en el millor dels casos, en el millor dels casos, poden generar alguna expectativa, però que no serveixen per res. Que és com la que va presentar el Partit Ciutadans al darrer ple. Una no proposta on la majoria de punts ja s'estan duent a terme i en els altres punts són inaplicables. La qual cosa jo m'imagino a un senyor de 50 anys o senyora aturada a casa seva o llegint el diari local o veient la televisió de Terrassa dient s'aprova una proposta en el ple de Terrassa de suport i de mecanismes per ajudar a que aquesta persona trobi feina. I això no és veritat. Perquè no, això no val sí les coses. Això sí que és veritat. Demanaria, sisplau, més brevetat perquè volem tractar un altre tema després en aquest debat obert, el relacionat precisament amb les biblioteques. El senyor Alfredo Vega em renyarà. Ja fa estona que m'està mal dit. El senyor Sáper també... Jo molt breument contesto les al·lusions de... El senyor Alfredo Vega. Després anava jo... Fem així després, fem així. Sí. No, això no em sembla així. Sí, pot intervenir. Bueno, però ens acaben de dir que promocionem l'ocupació de pisos particulars, ell ens acaba de dir populistes i que simplifiquem els temes. Anem a pams, va, senyor Vega. No, jo era un... per contestar aquestes reflexions que introduïa el representant del PP, l'Àlex Rodríguez. Jo crec que, a veure, podem discutir el terme si és més concloent, més precís o no, sobre si és una situació d'emergència, però jo penso que un país com a Catalunya, que en aquests moments les estadístiques diuen que té 200.000 persones que estan en una situació de desnonament, que té un 50% d'aquestes llars que no tenen aquests elements bàsics d'aigua, de llum i tal, d'electricitat, de gas, de calefacció, i que precisament s'arbitra perquè hi ha una demanda social, s'arbitra una llei que el que pretén és donar resposta a això. Que això es porti al Constitucional a mi em sembla una mica greu, molt greu, i una manca de sensibilitat i de contacte de la realitat. A part d'un error polític de primera magnitud, un error que jo penso que està en la línia de lo que ha fet el PP durant aquest mandat, i és judicialitzar la majoria de temes polítics, perquè aquí parlem d'una realitat social que s'ha d'abordar des de la política. Paralitzar això, com ha fet en altres tants temes, des del punt de vista judicial, jo penso que el que fa és desprestigiar la política i desprestigiar també la justícia, que són dos pilars de la democràcia. Per tant, jo crec que és un greu error que, a més, va en contra de lo que socialment i de lo que la majoria, perquè la majoria dels ciutadans el que volen és que es doni resposta, una resposta justa, i que, evidentment, aquesta llei possibilitava, que no era l'única, l'Ajuntament de Terrassa també s'ha de dir, aquesta era una llei, si no recordo malament, de 24 de juliol, que s'havia aprovat i que realment el govern de la Generalitat no havia fet cap desplegament ni cap reglament, i igual que dic això, dic també que la normativa anterior també possibilitava coses, i l'Ajuntament de Terrassa en aquest sentit pues ha sigut, no sé si agosarat, però que ha fet un recorregut en el tema d'intentar, no per un afany de castigar els bancs, que són els grans tenedors de pisos, són els bancs, això és una realitat estadística. No. Evidentment, si entre 6 bancs a Terrassa, que pot tenir un parc de 12.000 o 13.000 habitatges buits, imagini vostè, 6 bancs tenen al voltant de 4.000, i la resta de ciutadans de Terrassa, que són 215.000, poden tenir 8.000. Faci proporcions saber qui és el gran tenedor de bancs. Vull dir, no ens enganyem. Això és una realitat. Per tant, jo crec que això està en la línia de lo que ha fet el PP, per mi que és un greu error, a més d'intentar posicionar-se també a un costat de la societat, perquè en aquest moment l'Isaac parlava del gran tema social d'avui dia, que és la desigualtat, i això és una realitat. Tenim un moment que hi ha creixement econòmic, però el repartiment d'aquesta riquesa el que va és descompensant la societat, perquè cada vegada tenim més gent pobre i tenim més gent rica. I ens estem carregant, a més, una part que socialment jo penso que és estratègica, que és les classes mitjanes, que normalment és un dels pilars també socials. Per tant, crec que són polítiques completament equivocades, que podria seguir, parlar de les polítiques fiscals, podrien seguir de tots aquests elements que a poc han fet que aquesta societat, que ja tenia problemes, vull dir, el problema de la desigualtat no és nou,
però aquest creixement que ha tingut durant aquesta crisi, no només per la crisi, sinó sobretot per les polítiques que s'han aplicat i totes les reformes legals que s'han fet, és ara el que ha condicionat aquesta situació que vivim avui. El 26 de juny tindrà l'oportunitat el seu partit de guanyar les eleccions i canviar ja aquestes polítiques, perquè les que va fer vosaltres senyor, va ser molt millors. Molt bé. Sí, no, jo, senyor Xavier Martínez, Terrassa en Comú. Comentar diverses coses ràpidament. Jo crec que el Javi ho ha dit molt clarament. O sigui, hi ha diferències entre Ciutadans i Terrassa en Comú, i una molt evident és que vosaltres parleu d'ajudar com si féssiu caritat amb la gent, i nosaltres parlem de drets. No, nosaltres quan parlem d'emergència social, diem que, com deia l'Isaac, nosaltres estem aquí per intentar millorar les condicions de vida de la majoria de la població, i amb aquesta població se'ls han de garantir els drets mínims. I no els estem ajudant, els estem garantint uns drets que com a polítics hauríem de defensar tots. El tema d'ajudar, això ja ho fan unes altres organitzacions, ho fa Càritas, ho fan totes les ONGs que fan. Nosaltres hem de garantir drets. La caritat ja la fa una altra gent que es dedica a això, però nosaltres crec que no ens hem de dedicar a això. En quant al tema d'emergència, bueno, podem dir-li com vulguem, no? Simple dades, a Terrassa aproximadament hi ha un 19-20% de pobresa, dades reconegudes, estem parlant de 48.000 persones en situació de pobresa a la ciutat, sense comptar les persones que es trobarien en situació de vulnerabilitat o de possibilitat d'exclusió social, 48 persones reconegudes a la nostra ciutat en situació de pobresa, 10.000 persones reconegudes que no tenen cap ingrés a la nostra ciutat, 10.000 persones que no tenen cap ingrés. Les últimes dades que ens passava l'equip de govern, més de 8.000 lots d'aliments s'han distribuït amb el que portem de l'any 2016. No sé ben bé quina és la situació que per Ciutadans es pot catalogar com a emergència social. Una situació de guerra o postguerra, en tot cas, seria emergència humanitària, però actualment estem en una situació... Hi ha un 40% de la població a Terrassa que viu en exclusió o en risc d'exclusió social, que no vol dir que ho estigui, o que ho acabi sent. Però jo després, només per comentar també, quan es parla del tema dels bancs buits, dels pisos que estan amb, no, de la propietat privada, el PP amb això li agrada jugar molt, no? Però mai parla què ens ha donat aquests bancs, els que hem rescatat amb els diners de tots els ciutadans i ciutadanes, a canvi d'uns diners i uns rescats que no recuperarem mai i que bàsicament molts han anat a, diguéssim, amics del PP i a exministres del PP, com el cas del senyor Rodrigo Rato, i que ara el PP vingui a dir que cuidado, però hosti, clar, és que els pisos estan buits però són de bancs, sisplau, una mica de serietat, perquè rescatar aquests bancs ens ha costat un dineral a tota la població amb la situació d'emergència que vivim. I clar, com que jo insisteixo, intento tirar una mica més cap a dalt, i és tot això, no? Té un determinant, no? Que és la imposició de l'aplicació d'unes polítiques d'austeritat que ens fan no aplicar els diners amb allò que necessita la gent, sinó aplicar els diners perquè hi hagi una part petita de la població que continuïn obtenint molts beneficis. I aquí, tot i que al senyor Alfredo Vega tampoc li agrada parlar, i està bé assenyalar cap al PP, però jo recordo que es va modificar la Constitució posant el pagament del deute per sobre de qualsevol dret reconegut a la ciutadania, i això ho va fer en una nit d'estiu. En una nit d'estiu, el PP i el PSOE, i ara a partir d'aquí estem en una situació on constitucionalment es diu que està per sobre el pagament de la deute que el cobrir els drets de tota la població. Ja acabo. Per últim, només també comentar que a part dels articles que el PP ha portat al tribunal, que considero d'una situació totalment injustificable, i que el PP a Catalunya s'abstingués i s'aprovés aquesta llei i que al poc temps hagin recorregut aquests articles. I simplement també recordar que previ, aquesta és una llei a Catalunya, però la plataforma d'afectats per la hipoteca no existeix només a Catalunya, i en les eleccions generals anteriors van fer una campanya que li deien la 5 de la PA, que venia a recollir l'essència de la llei 24-2015 per poder-la aplicar no només a Catalunya, sinó a tot l'Estat. I torno a recordar que els partits que li van dir a la PA
que no estaven d'acord amb les 5 de la PA va ser el PP, Ciutadans i el PSOE. Llavors torno a posar sobre la taula que també hem de ser conscients i que des de jo animaria l'equip de govern i el PSC, a que el seu partit... Aquesta modificació constitucional, a Madrid, penso que va ser un error, greu, quasi tan greu com el recolzament que vostès li van donar als Cipres, que també va acabar fent el mateix. No saps a què et refereixes? Escolta, les incoherències, que és veritat, jo no penso que va ser un error, i li reconec personalment, però vull dir, aquí errors també tenim tots, perquè vostè saps que van estar en la bandera de Cipres i Cipres al final també va acabar... Jo crec que en la construcció de la República Catalana sou tots benvinguts. No, si pot aclarir a qui es refereix amb Cipres, però potser ens fa un favor de publicitari, perquè Terrassa no és un espai ampli que jo sàpiga només està a Grècia. El que vull dir que és veritat que la política i sobretot aquests partits que tenen una història i han governat tenen llums i tenen ombres. És veritat que en aquest país vostè saps que la majoria de lleis socials que s'han fet també les ha fet el PSOE i també ha pres decisions que segurament no han estat encertades, però és que això quan, com vostès, clar, de moment estan verges, jo crec que el temps ens acabarà col·locant. Quina segon, ràpidament, va. Sí, no, que jo crec que també és important amb el tema de la comissió que vam proposar. Nosaltres seguim posant a sobre la taula que caldria crear una comissió informativa a l'Ajuntament sobre temes d'emergència social i sobretot per monitoritzar i saber exactament què està passant a la nostra ciutat, i creiem que és fonamental territorialitzar on s'estan produint les situacions de pobresa i exclusió a la ciutat. Però creiem que aquest mapa... Sí, per tant, dues taules en aquest sentit. És que... Donem pas al senyor Samper per parlar i després amb la Maria Sirvent tancarem ja aquest tema perquè hem de parlar d'altres qüestions en aquest debat obert. Moltes gràcies, perquè ja quasi ni me'n recordo la interpel·lació que m'havia fet el senyor Rodríguez. Jo tampoc. Però si no em falla la memòria, vostè ha dit que li sembla de mal gust que s'utilitzi una llei de data 24 de juliol de l'any 2015, és a dir, encara no té un any, quan la crisi fa molt temps que existeix i quan, si això ho està dit fa un moment, i quan hi ha emergències que venen de molt temps enrere i aturats que venen de molt temps enrere. No? I ha acabat dient que li dona la sensació de que això, certs partits, m'ha semblat entendre, independentistes, ho utilitzen com a argument per dir mira que dolent que és l'estat espanyol. No? Jo crec que vostè amb això, està enganyant a la gent que ens escolta, sense cap mena de mala intenció, només una intenció política, perquè vostè està dient que a Catalunya, en temes d'emergència social o de crisi social, no havia fet res fins a la llei 24-2015. I jo li vull recordar que Catalunya, malauradament, és la comunitat autònoma amb més desnonaments d'Espanya. Ho ha estat doncs, durant tota aquesta crisi que estem patint encara. I fruit d'això, no és casualitat que la plataforma de defensa de la hipoteca més potent de l'estat espanyol sigui la catalana. I fruit d'això, no és casualitat, i vostè ho coneix, i el senyor Sirvent també ho coneix, que els col·legis d'advocats catalans fossin també doncs, els que creessin uns serveis per ajudar la gent que perdia les vivendes. I fruit d'això, i vostè també ho sap, l'any 18 de juliol de l'any 2013, i a instàncies d'entre d'altres la plataforma defensats per la hipoteca, per tant ja li parlo de dos anys enrere, el 2015, es va presentar una proposta de llei al Congrés dels Diputats per regular la dació en pagament. I aquesta proposta de llei va ser tirada endavant al Parlament català per unanimitat íntegra. És a dir, aquí vostès no van abstenir-se en cap article d'aquella llei. I va arribar al Congrés dels Diputats i va ser rebutjada després de ser admesa a tràmit. I amb això doncs, li vull dir que no maregem la perdiu, és a dir, Catalunya, per necessitat, fa molts anys, i no parlo només dels partits polítics, sinó sobretot de gent de la societat civil, que està fent molta feina per l'emergència social. Dit això, tant fa, i ara ho parlava el Xavi, em penso, si és emergència social o és gran crisi, o crisi de gran calador, com ha dit el Javi. El que és evident és que la bretxa salarial que hi ha a dia d'avui a Espanya és la més bèstia que hi ha hagut, i ho heu dit tots, vull dir, penso que fa escassos mesos sortien unes estadístiques que deien que ha sigut l'any on s'han comprat més vehicles de luxe, però de gran luxe, a l'estat espanyol, no? I justament és quan hi ha hagut més pobres
i molt pobres a l'estat espanyol. No? I això sí que és una qüestió que hem de resoldre entre tots. I també m'agradaria dir que hauríem de fer, crec que tots, l'esforç de fer coexistir amb independència de l'ideari polític dels partits, que tots el tenim, la coexistència de diverses vies d'ajuda a les persones. I ho dic literalment, crec que els polítics hem de buscar solucions perquè la gent visqui millor. I jo crec que tan acceptable és que hi hagi uns partits com, per exemple, Podemos, en aquest cas de Terrassa, Terrassa en Comú, com la CUP, doncs que facin una accentuació molt forta per l'emergència social i per les mesures pal·liatives, com que n'hi hagin d'altres, i pot ser el cas de Convergència, o Ciutadans, o el Partit Popular, Esquerra moltes vegades, de dir, bueno, però la promoció de la ciutat, la promoció de l'economia, el generar riquesa, no està en contradicció. Jo penso que són dues cares de la mateixa moneda, que les dues han d'acabar reeixint, i segur que amb això els ciutadans seran aquells que seran beneficiats. Tanquem ja aquesta primera part, que se'ns ha fet un pèl llarga del debat obert aquí a Canal Terrassa. Maria Sirvent, que ha de contestar el que li havia dit fa una estona el representant del Partit Popular, que acusava la CUP. I el de Ciutadans també, no? I el de Ciutadans, bé, en tot cas el que acusava a la CUP d'ocupar habitatges buits. Bé, en primer lloc el Javi de Ciutadans ens ha acusat de simplistes i jo diria que el Javi és el rei dels simplismes, és una persona que ho sap fer molt bé, explica les coses molt senzilles i no explica la realitat dels fets. I simplement els faig una pregunta oberta a tots aquests que ens esteu veient i mireu exactament qui financia la campanya electoral d'aquest senyor i mireu exactament qui són les persones, aquests empresaris tan dolents que diem nosaltres, que són finalment qui financia la campanya electoral del partit. Això és molt greu, el que estàs dient és molt greu, perquè no tan sols és mentida. Primer és mentida. No, qui m'agradaria saber d'on treus aquesta informació. Qui financia la seva campanya electoral, vostè ho sap? La campanya electoral nostra la financien els afiliats i els diners públics. Vale, d'acord. I a més hi ha una llei que regula tot això, jo no sé per què diu aquestes coses. Bueno, ja veurem. Va en la vostra línia, no?, de destruir, però sense proves i amenaçant i dient coses que no tenen. No destruïm absolutament res, simplement ens basem en les dades materials. Dades materials, en Ciutadans. Quan he estat tota la vida reunint-nos en els bars. Vull dir, estàs parlant amb Ciutadans. Sí, estic parlant amb Ciutadans. Que fins ara era un partit poc conegut, no? I llavors que diguis que la nostra campanya electoral la financia aquí, l'IBEX 35, la vas a dir? Sí, sí. Doncs em sembla, no només em sembla ridícul, bueno, que com a mínim hi ha una relació entre la seva campanya electoral i la financiació. Que et demanaria que tractessis d'aquesta acusació si no tens proves. Bé, bueno, doncs ho mirarem i realment comprovarem. No, ho hauries de mirar abans. Abans de fer una acusació s'ha de mirar. Has de comprovar i vostè li financia Repsol. Amb dades a sobre de la taula. Jo he dit que... Però dir que qui financia Ciutadans em sembla molt greu. I abans de dir aquestes coses... L'única cosa que li comento, Javi, és que simplement li faig una pregunta als espectadors que ens estan mirant i que siguin ells mateixos que investiguin... Però ho poses en dubte? Però per què ho poses en dubte? Que siguin ells mateixos que investiguin qui financia la campanya electoral del partit de Ciutadans. Ja està, simplement. Que la gent que investigui. Que potser són aquests empresaris que nosaltres critiquem, però no hem dit... Ja ha quedat clar, em sembla que ja ha quedat clar per tothom. La resposta del Partit Popular? I en quant al Partit Popular ens comenta... Ens comenta simplement que hi ha una sèrie de pisos buits a la ciutat, d'aquests pisos buits un percentatge són dels bancs, dels grans tenidors, uns 4.000 pisos més o menys en quant a dades, i hi ha 601 famílies picant encara a la porta de serveis socials per tal d'obtenir un lloguer social i protegit, i de moment encara no han trobat resposta. Amb aquests 4.000 pisos crec que de moment en tenim per anar a fer front a aquesta emergència que l'Ajuntament de Terrassa ha de respondre. I per altra banda, ella ens parlava dels mecanismes que ens dona la llei d'habitatge. Sí, és cert que la llei d'habitatge ens dona uns mecanismes, però les multes coercitives que s'han anat imposant a les entitats bancàries des de l'Ajuntament no s'han traduït en un augment del parc de lloguer social i protegit a la nostra ciutat. No s'han traduït en això. I per tant hem de buscar mesures que realment a la pràctica es tradueixin en un augment del parc de vivendes de lloguer social protegit, evidentment. Molt bé, portem gairebé una hora de programa, de debat obert. Canviem de tema ja en aquest segon tram, en aquesta recta final. Volem abordar les biblioteques de la ciutat i més en concret el tema de la BCT, de la Biblioteca Central de Terrassa, que obrirà en horari nocturn de forma permanent en època d'exàmens, ara que els estudiants estan precisament ja a la recta final també del present curs escolar.
Així ho decidia el ple municipal, aprovant una proposta del Partit Popular que demanava consolidar la prova pilot que es va fer el mes de gener amb bons resultats. De la mateixa manera, a instància de Ciutadans, es farà una altra prova a les biblioteques dels districtes 5 i 6. La proposta va rebre el suport de tots els partits, excepte els de l'equip de govern, que consideren la mesura inassumible i que tindrà un cost de 300.000 euros. Aquí podem veure imatges de la BCT, de la Biblioteca Central de Terrassa. Senyor Àlex Rodríguez, ens pots recordar aquesta proposta que va rebre el vistiplau de l'Ajuntament, la proposta d'obrir la BCT en horari nocturn? Bueno, el suport de l'Ajuntament no, el suport de la resta de formacions polítiques... En tot cas, es va aprovar i tant de bo es faci, perquè la conclusió i el que a mi em va deixar amb un mal sabor de boca, per dir-ho perquè s'entengui, és que el senyor Aguado, regidor responsable d'aquesta àrea, va dir que no es faria, perquè no es podia fer. Per tant, destacar en primer lloc que va ser una proposta, i a mi em va agradar molt, i ho vaig destacar a més amb el consens de tota l'oposició, la va presentar el Partit Popular, però a més venia d'una proposada per Esquerra Republicana al novembre que demanava ja fer aquesta prova pilot de Biblioteca Central de Terrassa. Nosaltres vam veure que els resultats eren bons i vam demanar que aquesta prova pilot, que havia tingut bons resultats a la Biblioteca Central, es consolidés. I va tenir el suport, i segur que vaig dir al ple, i torno a dir aquí, ho diré sempre, que m'agrada molt, va tenir el suport de Terrassa en Comú, de CUP, d'Esquerra Republicana i Ciutadans. És a dir, tota l'oposició va donar suport a una proposta del Partit Popular, i això jo crec que és molt bo perquè és una bona iniciativa per la ciutat. Què demanàvem nosaltres en origen? Doncs, consolidació de l'ampliació de l'horari de Biblioteca Central i de tots els districtes, les 5 biblioteques de districte, en època d'exàmens. Què es va aprovar al final? Consolidació de l'horari ampliat en època d'exàmens de la Biblioteca Central i fer una prova pilot en dos biblioteques de districte, concretament districte 5 i districte 6, perquè enteníem que per número d'habitants aquells districtes era més adient fer-ho d'aquesta forma. Per part de l'equip de govern se'ns deia que no es podia fer i que a més l'eterna resposta de l'equip de govern. Ho estem estudiant, ho estem parlant amb l'UPC, etc etc. La realitat dels estudiants de Terrassa és que ara ja, quan ens estiguin veient, segurament molts d'ells no ens estarà mirant perquè estan estudiant. Ara, demà comencen les proves d'accés a la universitat o han començat avui a Astúries i la setmana que ve arriben a Catalunya. Siguin les proves d'accés a la universitat, siguin exàmens finals d'ESO, batxillerat, siguin exàmens de recuperació, màsters, postgraus, graus, etc. La gent necessita a Terrassa espais on poder estudiar. I la gent, la pràctica habitual de la ciutadania i dels estudiants de Terrassa és anar a la biblioteca a estudiar. Es fa i es fa així, i es fa des de fa molts anys. I per desgràcia, els estudiants de Terrassa a dia d'avui han d'anar a la Universitat Autònoma de Barcelona si volen tenir espais per poder estudiar, per poder preparar-se d'una forma més adient, un entorn més confortable i amb unes condicions òptimes per poder preparar-se un examen, s'han de marxar a la UAP. I nosaltres consideràvem que no havien de marxar, que Terrassa és una ciutat suficientment digna com perquè els nostres estudiants es puguin quedar a la nostra ciutat a preparar els exàmens. Així ho va entendre la resta de formacions polítiques de l'oposició. La proposta es va aprovar i esperem que allò que sempre ha presumit l'equip de govern del PSC i Convergència, que les propostes s'han d'aprovar i que nosaltres sempre hem demanat que siguin i que es facin, perdó, que realitzin, que es portin a la pràctica, que es facin tan ràpid com es va portar a terme la retirada del bus del rei, no? Per tant, li demanem al PSC i a Convergència, equip de govern, els que manen a Terrassa, amb una proposta que va tenir la majoria a Terrassa, doncs que la portin a la pràctica. Molt bé, gràcies, senyor Rodríguez. Senyor Alfredo Vega, per què és inassumible aquesta proposta del Partit Popular de poder obrir en horari nocturn la BCT? La primera qüestió és aclarir-li al senyor Rodríguez que, evidentment, el bus del rei és agafar-ho, posar-ho allí, després ho vam tornar a posar, no va tenir cap cost. Obrir unes biblioteques té un cost molt diferent. Vostè, en un pressupost que s'està executant i que té unes partides, demana coses que després ens hauria de dir també d'on trobem aquests diners. Més enllà d'altres qüestions que jo penso que també van a sortir en el debat plenari, jo volia dir que aquesta no és una experiència que sigui contrària al PSC. De fet, aquí està el senyor Isaac Albert, que sap que en el 2010, conjuntament, tots formaven part de l'equip de govern, vam fer una experiència similar. Han resultats diferents, perquè el senyor Rodríguez està demanant horari nocturn
i per estudiants. Està demanant una sala d'estudi, que és un concepte diferent a lo que és una biblioteca, molt diferent, i que té un cost també molt diferent. No és el mateix obrir un equipament com una biblioteca que habilitar una sala d'estudi. Aquí, i en principi, jo li puc dir que jo pensava que era un tema que s'havia transaccionat, després va haver-hi problemes també d'enteniment, que jo no li puc aclarir, com deia el senyor Rodríguez, el senyor Aguado i ell van ser els que van mantenir, però el posicionament del PSC no era contrari realment, però si hi ha, i penso que aquest ajuntament dedica molts diners a educació, si realment hi ha una necessitat, l'ajuntament evidentment que vol solucionar-ho, però vol solucionar també des de l'eficiència, que em sembla un element important. I crec que el que es necessitaven eren sales d'estudis. S'ha fet també unes entrevistes en els sindicats d'estudiants universitaris que han dit que no necessiten biblioteca perquè ells, a més, quan necessiten una biblioteca ha de ser en una temàtica molt especialitzada, que tampoc tenen aquestes biblioteques perquè són generalistes, i s'ha d'aprofitar també, i penso que en això podrien coincidir, el teixit privat i el teixit públic, o el teixit públic, perquè quan parlem, per exemple, que la ciutat ja té un equipament i que té bon ús, com és la biblioteca de la UPC, que també és un element públic i que està oberta també a que puguin anar estudiants de la ciutat, siguin d'altres universitats o no, jo penso que això requeria segurament una mirada i una capacitat de diàleg, que va faltar. I que jo la qüestió que tinc és que s'havia intentat, perquè ja dic, nosaltres conceptualment ho defensem, tant ho defensem que ja ho hem fet en altres moments. Ara, ho hem de fer també des de l'eficiència i comptant amb aquells recursos de la ciutat. Doncs, si podem, evidentment, evitar una despesa supletòria o innecessària, però l'hem d'evitar. També vull recordar que en les experiències que hi ha hagut, per exemple, el senyor Rodríguez, en la proposta de resolució, deia tots els districtes. Després, des d'algun grup, es va rebaixar a dos. Jo vull dir que l'experiència del 2010, per exemple, en dos llocs, que a més de la biblioteca es va fer aquí en Vapor Universitari, una sala que va tenir molt poca ocupació, i es va fer en el districte 4, en la biblioteca, que va tenir, me'n sembla que de 20 dies o tal, va haver-hi com 18 nits que no va haver-hi ningú. Vull dir, va tenir un cost. I jo penso que després de lo que hem parlat en aquest debat, l'eficiència no és només un valor social, és un valor ètic en moments com el que vivim. I jo penso que aquí està una mica, jo crec que també, i ja no dic, jo també em poso com a responsable, era un tema que sabia, i a més tenint un mes de temps, doncs miri, aquí segurament no vam fer els deures suficientment i no vam parlar, no vam tenir un diàleg, que penso que és un punt de trobada que compartirien tots aquests principis. La necessitat, si hi ha, que es doni compliment, l'aprofitament dels recursos de tota la ciutat i el fer-lo de la manera més eficient possible. Senyor Isaac Albert, com molt bé deia el senyor Alfredo Vega, el 2010 vostès formaven part de l'equip de govern i van donar suport en aquell moment a aquella mesura, que també va ser provisional. Ara s'han desmarcat, en tot cas del PSC, o li van donar suport a la proposta del Partit Popular. Nosaltres no estem a la vida per donar suport. Si ho vam fer nosaltres i ho vam pagar des dels recursos de l'àrea, quan en realitat creiem que havia de sortir d'alguna altra àrea. O sigui, la nostra aposta per obrir sales d'estudi o biblioteques ve des de fa molt temps. I el mes de novembre ho vam tornar a posar sobre la taula, es va tornar a fer una prova pilot, una més, anem de prova pilot en prova pilot, torna a ser un èxit, i resulta que el Partit Popular entoma l'èxit i presenta una proposta de resolució per dir, bueno, què hem de fer? Si ha sigut un èxit, què més necessiteu? Per fer evident que la ciutat necessita, i els joves de la ciutat necessiten espais per poder estudiar. Jo crec que si l'equip de govern hagués pres nota del resultat de l'experiència de final d'any, hagués hagut de posar fil a l'agulla. I aquí no estaríem debatent ara si s'ha d'obrir una biblioteca o una sala d'estudis. Si el govern ens hagués presentat i ens hagués dit, mira, obrirem els centres cívics en èpoques d'estudis, segurament ens hagués agradat més o menys, però ja haguéssim complert o haguéssim cobert una necessitat que és més que evident. I valorar-ho només numèricament, quan obrim una biblioteca a finals del mes de desembre, sense gairebé publicitar-ho, i que la gent no ho sap, i els estudiants, la majoria, tampoc ho saben, i acaba sent un èxit, escolta, aquí necessita un projecte clar, definit, treballat,
per poder obrir espais perquè el jovent de la ciutat puguin estudiar. El problema no és aquest. El problema és que quan s'acaba el ple hi ha un regidor que diu això no es farà. I aquest és el problema. I no és la primera vegada que passa amb una proposta de resolució que s'aprova en majoria en el ple. Mm-hmm. I el senyor Vega m'haurà de reconèixer, i això no passa res, jo sempre dic que la política no és personal, la fan persones però no és personal, i m'ho crec que és així, però hi ha persones que és molt complicat arribar a acords i que és molt difícil transaccionar propostes de resolució per arribar a un acord perquè es puguin dur a terme. Jo crec que la proposta de resolució, després de l'experiència de final d'any, era més que necessària. I no entenem que l'equip de govern no hagi fet res durant aquests 5 mesos. I el que entenem encara menys és que una proposta que és capaç de posar d'acord a Esquerra Republicana, la CUP, Terrassa en Comú i Ciutadans i el Partit Popular, l'equip de govern surti i digui això no es farà. Senyor Javier González. Bé, bueno, nosaltres li vam donar suport amb la precaució d'ampliar aquest estudi i de fer una prova pilot. Estic d'acord plenament amb el que ha dit l'Isaac sobre aquesta qüestió. I jo penso que és una qüestió que ja està. Dit això, s'acaba. Vull dir, és que al costat del primer tema del debat d'avui, doncs em sembla una mica, i amb perdó de l'expressió, em sembla una mica una broma, no? Perquè amb això de les biblioteques podem parlar 6 hores, si volem, no? Però no es tracta d'això, es tracta d'arribar a la gent en temes que realment els hi són importants. I no vull dir que les biblioteques no siguin importants per a un sector de la societat, com és el tema de l'aigua, com és el tema de la llum de la gent que no pot pagar, o el tema de l'aigua, el tema dels subministraments, etc. No? Però el que vull, i no puc estar, i amb tota amb la meva disculpa davant del moderador, però és que s'han quedat coses en el tinter del debat anterior. No, però si ell parla... Sí, però si vostè... Tenim torn, no podem, que sigui breve. No, però només... Ens queden 10 minuts. Tenim dret a rèplica. No. Només per al·lusions, vull dir una cosa només, no? Que del que és realment important, perquè la gent quan arriba a les nostres taules informatives, i m'imagino que la resta també els hi passa, no? La preocupació fonamental és l'ocupació. I això sí que és un dret fonamental. I aquestes 48.000 persones que diu el Xavi, doncs clar que és cert, i coincideix amb el percentatge d'aturats que hi ha a la ciutat, coincideix amb les famílies que estan aturades en aquesta ciutat. I aquest és el problema, i aquest és l'accent on nosaltres, perquè si hi ha un perfil, coincideix, les famílies sí, percentatge d'aturats coincideix amb el nombre total de persones que estan en situació de pobresa. Coincideix perfectament. En tot cas, aquest és un tema que hem deixat enrere i estàvem parlant de biblioteques, de la Biblioteca Central de Terrassa, de l'obertura de nit, ara final de curs. Maria Sirvent. Bé, simplement dir que nosaltres ja vam manifestar la nostra opinió en el ple, simplement perquè la conegui la gent que ens està veient. Estem totalment d'acord en habilitar espais públics per tal de poder fer que les estudiants i els estudiants puguin anar a estudiar a la seva ciutat i ho tinguin molt més assequible i molt més a mà. Entenem que aquesta és una mesura que té un cost en el pressupost i evidentment cal treballar-la bé per desenvolupar-la d'una manera adequada, però evidentment desenvolupar-la perquè és una proposta que ha estat recolzada per la majoria per tota l'oposició en bloc. I per tant hem de veure com s'ha de desenvolupar. Aleshores haurem de buscar com realitzar una modificació pressupostària per tal de fer una reserva d'aquests diners que es precisen per desenvolupar la proposta de resolució i poder-la dur a terme finalment, simplement. Molt bé, senyor Samper. Jo em penso... Biblioteques, no? Ocupació, sí, biblioteques, no? Sí, perquè era el tema que tractem. Tot i que el senyor González ha posat aquí una falca. La falca del Javi era important. Jo penso que, en el fons, del que és la pretensió de la proposta que presenta el Partit Popular en aquest darrer ple, i que, com heu dit, venia d'una prova que s'havia fet a instàncies d'Esquerra Republicana, jo crec que tots estem d'acord en que falten espais perquè els nostres estudiants doncs, puguin tenir l'oportunitat d'anar a estudiar a les nits caminant i no tenint que agafar un cotxe i anar-se'n a la UAP, per exemple. No? I penso que amb això tots estaríem d'acord. Ara bé, també hi ha un tema, que és que aquesta proposta, i ho llenço perquè suposo que no tindrem temps de parlar-ho, però es fa en el mes de maig, l'última setmana de maig, per tant a mig any, i ara apuntava el senyor Albert que l'any 2010, jo no ho sé, però si ell ho diu és veritat, d'això es va pagar amb càrrec a el pressupost intern d'una àrea en concret. No?
Clar, això és complex, perquè a mig any una àrea, i ara parlo de la meva, té totalment distribuït quina ha de ser la seva inversió del seu pressupost d'àrea. No? I per tant, jo que no conec el pressupost de cultura, en aquest cas no el conec, doncs intueixo que a dia d'avui és un problema realment dur a terme o executar aquesta proposta. Per exemple, ella parlava de fer, no sé si es diu transferències de crèdit o modificacions, que això segurament qui més ens ho podria explicar és l'Alfredo. Però realment, jo estic convençut que si haguéssim dit busquem ara uns espais, com també deia ara l'Isaac, per poder obrir, que això igual s'hauria fet en caràcter previ, cert. Però si ara ho diguéssim i plantegem-se el que és el contingut de la proposta de cara a efectes 1 de gener, no hi hauria cap problema, sense cap mena de dubte. Però el problema que tenim ara és que no tenim una partida pressupostària específica per això i que estem a meitat d'any i amb una àrea, segurament, amb uns projectes compromesos. Ja per tancar aquesta qüestió, senyor Xavier Martínez. Bueno, jo crec que hem de felicitar l'equip de govern perquè alguna virtut té, no? I una virtut clara és de ser capaç de posar d'acord a tota l'oposició amb grups tan diferents, no? I tan diversos com els que formem part. Jo crec que no plantejar-se que algú s'ha gestionat malament o que algú s'ha fet malament quan una proposta té la unanimitat de tota l'oposició i l'equip de govern segueix dient que, o que no es pot fer o que s'ha fet a destemps, quan tampoc s'ha, després de la prova que plantejava l'Isaac i que crec que tots coincidem en que els resultats, tal com va ser la prova, van ser un èxit i que determinaven una necessitat, esperar aviam si no ens diuen res i no la fem o si la presenten aviam si la farem, crec que diu bastant de les formes de fer, perquè no és només el tema de la biblioteca, que tot i que, com deia el Javi, és un tema important pels joves, però no és un tema d'emergència, però crec que és important que això s'hagués buscat una solució. Per una altra banda, crec que també posa sobre la taula un problema de legalitat i legitimitat que no havíem tingut en aquesta ciutat amb els 36 anys de democràcia. I és que una proposta que s'aprova al ple, que és el màxim òrgan de representació ciutadana, per l'oposició, perquè el govern està en minoria i l'oposició pot aprovar propostes, però qui les ha d'executar és el govern. I el govern, doncs, es pot escudar en dir, doncs, que com ells, no? L'alcalde, l'equip de govern, té determinades o moltes funcions delegades que no compliran o que no aplicaran la mesura que s'ha aprovat en el ple. I, de fet, el senyor Aguado, després del ple, diu que no aplicarà aquesta mesura. Jo crec que és un tema interessant. No, però jo crec que és un tema interessant. No és cap problema de legalitat. Si l'equip de govern reconeix... Pregunti a la senyora de Colau quantes propostes de resolució té. Si l'equip de govern reconeix la legitimitat i comença a acceptar, perquè jo crec que encara hi ha com una certa sensació de no acceptar que estan en minoria, com sembla que estan acostumats, no? Que s'ha governat sempre amb majories que permetien pues, fer una política diferent, jo crec que també és simptomàtic de que el propi equip de govern encara no ha assumit que han d'actuar d'una altra manera, que han de ser més flexibles, que han de parlar amb l'oposició, que han d'acceptar propostes de l'oposició que igual no els agraden del tot. I jo crec que aquest tema és un tema que de cara a la ciutadania jo crec que és un tema interessant i que realment converteix la política i els plens tenen transcendència per la situació i l'oposició podem condicionar mesures i polítiques de govern que fins ara això no es donava en aquesta ciutat i crec que això és una situació que enriqueix, que mostra la pluralitat de la ciutat i que l'equip de govern sembla que encara no ha acabat d'entendre que això, malauradament per ells, aquesta legislatura serà així. Senyor Vega, ho han acabat d'entendre, segons... Bé, però perfectament, és que jo no sé les solucions, perquè en aquest sentit jo crec que nosaltres hem tingut un debat pressupostari, que és realment on es marquen les polítiques econòmiques. Vostès estan aquí, alguns de vostès es van abstenir, el seu grup. S'ha incomplert algun dels compromisos? No, això és un tema. Ara, vostè sap que en un moment determinat, doncs no es poden implementar en un exercici en curs com estem ara, de dir, vostès l'altre dia van retirar una proposta de resolució que significava una despesa
milionària, diria jo. La van retirar perquè vostès van ser conscients de que en aquests moments els recursos tampoc és que jo ara si no sé... Aquí, aquí no estem parlant. Sí, no, no sé de no lo que significa. La van retirar per això. No, no, és no, que no, jo no vull fer no demagògia d'això. No sé el que costarà això. El que és evident és que no hi ha partida. Això sí que és evident. I que aquests recursos s'hauran de treure en tot cas d'una part o mirar quan el pressupost avanci i tinguem podent tenir en un moment donat ja una perspectiva pressupostària que veiem si hi ha estalvi, si no hi ha estalvi, però l'oposició no pot, ho pot fer, evidentment, però això no obliga, perquè precisament les propostes de resolució que impliquen despesa econòmica no són tampoc ni obligatòries en cap cas. Ja li dic, la senyora Ada Colau, el senyor Trias, que presumia que tenia una col·lecció important en la seva època d'alcalde, de tenir moltes propostes de resolució sense complir. Jo li he dit que conceptualment... No, no és una cosa per... No, per presumir. Per treure gaire... Exacte. No, no són... El Javi va dir l'altre dia un refrán per Twitter que sembla una mica també aplicable. Jo estic dient que és un tema que aquest Ajuntament, i que precisament governant, nosaltres hem fet. Jo li he dit que va haver-hi algun problema de diàleg, perquè això va ser evident, jo no sé fins a quin punt, i ja ho dic, però que no és un tema que nosaltres li volem donar a l'esquena. Ara, això sí, mirem si hi ha uns recursos de ciutat que s'estan posant, mirem la necessitat, quantifiquem-la i posem-la en marxa si és una necessitat. Vull dir que jo lamento també una mica aquest embolic que s'ha format. Vull dir, ja dic que no és la voluntat ni d'incomplir-ho, però tampoc em digui que és que a partir d'aquí l'equip de govern, senyor Martínez, l'equip de govern vol tenir lleialtat al ple com ha de ser, perquè sol minoria, però no perquè no sol minoria, menys, no perquè estem menys convençuts de que el ple és, en definitiva, el màxim òrgan. Ara, el ple també ha de ser conscient que aprovem un pressupost, que l'aprovem entre tots, i que, evidentment, les partides i els diners no es generen, no es generen a sota d'una taula, sinó que cal tenir-los previstos i cal tenir-los. Eso que dice el señor Vega es cierto, porque incluso con propuestas ilegales también lo hacéis, las aprobáis y las facilitáis. Molt bé, hem de pràcticament tancar aquest debat obert. No sé si hi ha alguna cosa més que vulguin dir vostès. Ho deixem aquí? Ho comidem? Ja, això és molt arriscat. No, ho dic, no, ho dic perquè no se'n sigui després que m'ha faltat dir això. Home, després del que ha dit... Sí. Després de la falca que ens ha colat el senyor González. Bé, senyors, gràcies per estar amb nosaltres en aquest debat obert d'aquest mes de juny. Senyors Vega, Albert, González, Rodríguez, Martínez, Samper, senyora Sirvent, gràcies per estar amb nosaltres. Bona nit. Bona nit. I fins d'aquí, res, un mes. Un mes. Mes vinent. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit.